Des de quan l'esclau demana permís a l'amo per fugir? Sembla que ja he contestat, no? És a dir, només hi ha un camí, declaració unilateral i prou. El que més és perdre el temps. No serà possible. Per això que deia abans, perquè Espanya no entén ni tan sols la possibilitat de que hi hagi una consulta. I sense deixar el fil, perdó, Sí, tant i tant. d'aquesta pregunta, per què ho dilata tant Convergència? Ara sí que em permetràs que no ho respongui perquè no vull... Perquè creu. Faci un supòsit. Bueno, Dos supòsits, diré una dada només. El 10 de setembre de l'any passat, del 2012, la vigília de la gran manifestació, a Convergència i a Unió deien que aquella manifestació seria pel pacte fiscal. I el dia 12 al dematí se'ns desperten independentistes. Home, sí, ja ho sé, des que Sant Pau va caure del cavall no s'ha vist una cosa igual, Sí, ja ha contestat. Jo he vingut aquí, em sembla, per parlar de l'exèrcit que m'havia...